Hola, soc Joan Ramon Sánchez i este és el meu canal de YouTube Parlem d'Economia. Ja vos he passat alguns vídeos sobre el tema de la coronacrisis i els impactes que està tenint en l'economia i en el conjunt de la societat. I la veritat és que en este altre vídeo el que volia és parlar-vos també d'un tema que s'ha estat desenvolupant molt a partir de la crisi del coronavirus i de la situació de confinament en la que ens hem tingut que trobar durant més de 2 mesos. Me refereix concretament al tema del teletreball. Molts de nosaltres ens hem vist obligats de colp i repent a fer teletreball, a continuar treballant en les nostres cases, realitzant aquelles tasques que fins ara estàvem fent en les nostres empreses. Jo concretament, com a professor d'universitat, he tingut que continuar fent les meues classes a través de videoconferències des de ma casa. I d'aquesta manera, diguem que he fet també el que seria teletreball. D'alguna manera, el teletreball s'ha donat de colp i repent i ha afectat a una gran quantitat de persones i de diferents sectors econòmics. De fet, alguns estudis que s'estan fent sobre el tema del teletreball indiquen que 1 de cada 3 persones treballadores han tingut que fer teletreball durant aquestes setmanes i mesos de confinament. Això és positiu perquè d'alguna manera a través del teletreball hem aconseguit mantindre una part de l'activitat econòmica de moltes empreses i ha ajudat a fer efectiu el confinament, és a dir, que el confinament fora possible. Però també s'han produït aspectes negatius relacionats amb el teletreball que n'hi hauria que tindre en compte. Primer, ens hem vist obligats a tindre que fer-ho, és a dir, s'ha produït amb caràcter d'urgència per a mantenir part de la nostra economia. I, d'altra banda, s'han donat en molts casos en condicions de precarietat, és a dir, la veritat és que s'ha demostrat que no estaven preparats per a teletreballar i que en molts casos no se disposaven o no se disposen dels recursos necessaris i adequats per a poder teletreballar. Per tant, des d'aquest punt de vista, voldria en este vídeo plantejar-vos 3 qüestions. La primera seria, és possible teletreballar? D'alguna manera estem demostrant que sí, però en quines condicions s'està fent? Això és molt important. I derivat d'això, hauríem de plantejar-nos la pregunta, estem preparats per a teletreballar a partir de l'experiència que hem tingut durant aquests mesos de confinament? I la tercera i última qüestió seria, i després de la coronacrisi, què? Què va passar amb el teletreball? Anem a continuar teletreballant una part important de les persones o anem a retornar als nostres llocs de treball i anem a oblidar-nos del tema del teletreball? Respecte a la primera de les qüestions que vos he plantejat, estem preparats per al teletreball, voldria comentar-vos les següents coses. La veritat és que a l'estat espanyol no existeix una cultura del teletreball com sí que existeix en el centre i el nord d'Europa, on estan molt més habituats a teletreballar des de fa ja molt de temps. Així, la veritat és que mos ha pillat per sorpresa i amb caràcter d'urgència, com us comentava abans. Predomina la cultura que jo denomine d'escalfar la cadira. És a dir, el que més es valora per part de l'empresariat és que el treballador es mantingui en el seu lloc de treball el major temps possible. És a dir, arribar el primer i anar-se l'últim. I això pareix ser que és el que més se premia en les empreses en el conjunt de l'estat espanyol i també així al País Valencià. De fet, Espanya és un dels països que més hores se treballa i en canvi és dels que menys productivitat tenen. Realment per aquesta cultura empresarial que premia aquella persona que està més temps en el lloc de treball sense valorar si rendix o no rendix adequadament. D'altra banda, no existeix una regulació actualitzada i adequada a les condicions i al context que beneficia les persones que vulguin teletreballar, els treballadors i les treballadores que estiguin en disposició de teletreballar. I de fet, en aquests moments es donen moltes condicions d'abús en el teletreball i inclús d'autoexplotació. Pareix ser que estiguem teletreballant durant les 24 hores del dia, que tinguem que estar disponibles en qualsevol moment del temps per a que ens criden per telèfon o per a connectar-nos per a fer qualsevol tipus d'activitat. I això no és el teletreball. D'altra banda, també he de dir que la majoria de les empreses, i així s'ha demostrat durant aquesta coronacrisi, no tenen els recursos apropiats per a poder fomentar i facilitar el teletreball entre els seus treballadors. I no existeix una bona gestió
del teletreball, perquè el teletreball ha d'estar gestionat, s'ha de planificar, i moltes de les empreses no saben com fer aquesta manera de gestionar el teletreball. És possible teletreballar? Bueno, la veritat és que l'experiència que hem tingut durant aquests mesos, aquestes setmanes de confinament, es podria indicar que sí, però la qüestió seria, hem teletreballat en bones condicions i bé, és a dir, ha sigut de manera eficient? Així és on hauríem de qüestionar-nos. Tingueu en compte una xifra importantíssima. Abans de la coronacrisi, sols teletreballava en Espanya el 4% de la població. El 4%. És a dir, estem parlant d'un percentatge molt, molt baix. I de fet, els freelance, que eren les persones que estaven treballant, doncs la veritat és que era un grup o un col·lectiu de persones treballadores bastant denostat, molt poc valorat i amb una regulació molt escassa. No obstant, n'hi ha informes que assenyalen que el 60% de les persones treballadores estarien disposades a iniciar processos de teletreball, la qual cosa significa que sí que n'hi hauria una bona disposició. El que falten són els mitjans i els recursos per a poder fer-ho. De fet, encara que n'hi ha sectors on és molt difícil o és pràcticament impossible teletreballar, com per exemple determinats sectors industrials que requereixen de la presència física per a fabricar els productes, sí que hi ha sectors econòmics determinats on és més fàcil introduir el teletreball. De fet, un quart del sector serveis és possible fer el teletreball. De la mateixa manera, l'administració pública, un terç dels seus treballadors i teletreballadores realitzen tasques i activitats que poden fer-se a través del teletreball. Per exemple, en l'agricultura sols el 4% de les persones que es dediquen a l'agricultura podrien teletreballar, però sí que n'hi ha sectors on és possible. I a més, tinguem en compte una cosa, n'hi ha una modificació que es va fer el 2010 en l'Estatut dels Treballadors, concretament al seu article 34.8, que assenyala que si un assalariat, si una persona assalariada vol teletreballar i es donen les circumstàncies per a poder fer-ho, l'empresa ha de facilitar aquesta opció. Bé, i arribem a l'última de les qüestions. Després de la coronacrisi, què és el que va passar? És a dir, anem a continuar teletreballant o anem a tornar a les formes de treball que hem vingut fent fins ara i que, com vos he comentat abans, sols el 4% de persones estava teletreballant? Bueno, el teletreball ha vingut per a quedar-se. Si realment no es donen les condicions per a poder fer-ho, difícilment se va poder quedar el teletreball. D'altra banda, l'administració pública elaborarà un pla estratègic per a fomentar el teletreball entre els seus treballadors. De moment, és un debat que no s'ha obert, no s'està parlant sobre aquesta qüestió. Respecte a les empreses, han après les empreses amb la coronacrisi i amb l'obligació de teletreballar com s'ha de teletreballar en condicions i estan ara amb els mitjans i els recursos adequats per a afavorir el teletreball? La prioritat de sobreviure en condicions extremes deixa fora qualsevol plantejament estratègic a llarg termini que tinga en compte aquestes opcions. I per últim, es farà una regulació actualitzada del teletreball? Precisament una regulació que és necessària? De moment tampoc pareix ser que s'estiga plantejant aquesta qüestió. En definitiva, el teletreball és una circumstància que ocasionalment i per urgència s'ha donat durant la situació del coronavirus, però no pareix que existissin les condicions adequades per a que el teletreball continuï donant-se, encara que sí que és una molt bona opció. Moltes gràcies per la vostra atenció, espero que vos hagi agradat el vídeo i espero haver generat interrogants i fet reflexió en algunes de vosaltres. No oblideu donar-li m'agrada si vos ha agradat i subscriure-vos al canal. Fins a un altre vídeo.